i sentir d'un alumne de 5 anyets explicar aquella experiència, no? de com va ser, de com van aconseguir pujar al cim, de què van compartir amb els seus companys, com es van sentir. Aquell orgull i sentiment de pertinença d'un grup va ser el camí, em va trencar, no? Que dius, uau, realment, el que ha viscut aquesta criatura gràcies a un moment que ha ofert nosaltres, com a maristes, per mi va ser el més. Aquesta manera de treballar ens ha ensenyat que tot i que siguem una comunitat, no és una suma només de persones, sinó que acompanyem per un costat el que seria l'alumnat en el seu camí acadèmic, però també el que seria la part més personal. Llavors, tot i que ja ho fèiem, es veu que, tot i ser una gran xarxa, es pot fer igual d'individualitzat que sent únic. Cada any gaudeixo d'una experiència excepcional que és participar en primera línia de Cançó-Resposta, del Festival de Cançó-Resposta. I em diràs, i què té això d'excepcional si per tu potser és una rutina i fa tants anys que ho fas? Doncs per mi és excepcional, perquè és únic, és molt nostre, és molt de maristes aquest festival i ens defineix. I és una activitat que és perfecta i realment única per demostrar el que som i el que sentim. Jo ho he vist com una immensa alegria, per una banda, per poder fer de la meva vida diària com explotar la meva vocació, i després també com una responsabilitat de dir estic acompanyant els processos personals de persones que mereixen tot el meu respecte i que necessiten el màxim de mi mateix. Recordo alumnes, aquests alumnes que tenen més necessitats o que... Els recordo tots, però quan els que tenen més necessitats és com que te'ls fas molt teus, I veus que creixen, te'ls trobes pel carrer i els veus, amb les seves habilitats socials, la seva manera de viure la vida, i els veus tan bé i que han crescut, que els has ajudat a poder ser ells, i has participat en aquest creixement personal. Això és increïble.